Sant Joan de les Abadesses manté l'optimisme malgrat les dificultats. Així s'ha demostrat en la 55a edició de la Fira de Sant Isidre, el retorn anual als orígens de la vila on la ramaderia i l'agricultura eren els grans eixos de l'economia local. El bon temps ha favorit una gran presència de visitants, sobretot diumenge. Han gaudit de novetats que ja s'han consolidat, segons l'Ajuntament. El gran exemple és la recuperació del dinar popular amb el nom de Menja't al Ripollès, amb 150 persones. També s'ha destacat la venda de tots els tiquets per participar al tastet de formatge i cervesa. L'any que ve, més i millor. Diem que la suma d'activitats, activitats noves, estan fent que la fira sigui molt més concorreguda i que també la gent l'estigui visquent una mica més. L'any que ve, ja consolidat el que hem fet aquest any, igual podem pensar en altres iniciatives, altres idees i ampliar encara millor la fira. No? Potenciar la promoció dels productes de quilòmetre zero és una de les prioritats del Departament d'Agricultura. La consellera ha fet acte de presència a Sant Joan per difondre aquest missatge i també recollir les inquietuds d'un sector primari que passa per dificultats serioses. Entre la consellera i la directora general, doncs no, ripolleses, de pro, no podem fer altra cosa que promocionar-los i explicar a la gent que els ha de tastar, perquè aquí és on rau el secret. És un sector, el nostre, el sector primari, un sector imprescindible, imprescindible si volem fer aquest país sa i el volem fer gran. Pel que fa al concurs morfològic, hi ha hagut una explotació que s'ha imposat en 3 de les 5 categories. El jurat ha donat el primer premi als exemplars del coll amb braves, vaca amb vedell i toros. A nosaltres ens agrada molt aquest tipus de bestiar i cada vegada ens agrada tenir el millor. Llavors també ens agrada anar al concurs i si tens algun premi també t'agrada. I l'altre és també poder fer una fira aquí a la comarca que, bueno, que costa molt i toca com està. La Fira de Sant Isidre es tancarà el 15 de maig amb els actes dedicats al patró dels pagesos.